Condis t'ofereix la pilota a l'olla. Fermín, anem per feina. Hola, com estàs, hermano? Què tal, Jordi? Com Molt va? bé, molt bé. Avui fem platillo de xai amb pèsols. Sí, senyor, sí, senyor. Sí, senyor, un clàssic també de la cuina empordanesa, i a més en bona època, perquè encara tenim pèsols. El xai pasqual, evidentment, també és la bona època. I, sobretot, els platillos normalment es feien no només amb les parts, a vegades, que aparentment eren més nobles, sinó amb alguns talls que a vegades no es feien servir tant. Jo us proposo de fer aquest plat amb el coll del xai. O sigui, quan aneu a la botiga, doncs veureu que hi ha el que et diuen l'especejament, vol dir que tens cuixes, tens espatlles, tens costelles, tens mitjanes, molt bé, doncs també tens colls. Doncs els colls que te'ls tallin així amb 3 o 4 trossos, i tu compres la quantitat per la gent que heu de ser. Llavors t'agafes la cassola, perquè tot ho faràs amb la mateixa cassola, Tu agafes la cassola que has de fer servir, una mica d'oli, i si tens una culleradeta de llarg també li va bé, Salpebres el teu xai i el rosseges en allà que vagi fent tranquil·lament. Quan comença a agafar una mica de color, què has d'agafar? Cebes tendres i alls tendres, una certa quantitat, Tallo, trinxo, pico, i ho aboques, i que es vagi fent també foc lent, allà que vagi fent, que es vagi no daurant, però una mica caramelitzant, no? Un puntet de tomàquet, que no hi falti, i un bon vas d'un vi d'aquests blancs de batea, de Gandesa, aquests vins una mica forts, I allò deixo reduir, que vagi fent, i aleshores hi tires els pèsols i els cobreixes amb un brou de malalt. Tapes la cassola, un puntet de sal i que vagi fent xup-xup, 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 xup-xup. Depèn de la mida del pèsol, et trigarà 10 minuts, et trigarà un quart d'hora, o te'n trigarà 20. I per tant, els gustos que hi ha aquí són extraordinaris. Al final, quan pràcticament només et queden 3 o 4 minuts, agafa uns brots de menta i força julivert, pico ben picat, tira-li, que faci un minutet i prou, rectifica de sal i tens un platillo extraordinari.